newspaper business. Radio broadcasting. Your daily newspaper. Most of us read a paper every day. Often analyzing important events. Yes, few of us know how it's made. Allà, al final de l'arc de Sant Martí, existia un món ideal, una terra promesa on la informació era lliure i gratuïta, on s'edificaven temples dedicats a les deesses de la veritat i la virtut. Un món on per fi tothom tenia accés a la cultura i on la veritat ens feia lliures. Aquesta terra promesa es coneixia arreu amb el nom d'Internet. O almenys això semblava l'any 2000. Fins que l'Imperi Galàctic, disfressat d'uns senyors que ja no portaven corbata, va prendre el control d'aquella nova república i va acabar amb el somni de viure en la societat del coneixement. Com passa a les pel·lícules, una petita però tenaç resistència lluita des dels marges per alliberar aquella terra promesa. Però ara mateix, l'Imperi Galàctic té sota control la galàxia digital. Els capítols anteriors havien deixat clar que les élits dicten l'agenda dels grans mitjans amb una doble pinça. Per una banda, són les propietàries dels mitjans de comunicació i, per l'altra, condicionen els criteris dels professionals amb les contractacions de publicitat. A Espanya, aquest imperi galàctic està dirigit per la banca, els grans fons voltors i les empreses de l'IBEX 35. Però, amb l'arribada d'Internet, aquest ecosistema tancat va patir una profunda disrupció. Si volies transmetre qualsevol informació, ja no necessitaves ser convidat a un debat de televisió espanyola. Podies crear-te una pàgina web o obrir-te un blog a cost zero i posar a l'abast del món sencer la informació que volguessis. En aquests primers anys d'Internet, la xarxa va viure una explosió de pàgines informatives independents sense cap censura ni filtre que prioritzés unes webs per davant d'unes altres. L'únic obstacle que trobaves era el temps que trigaven a descarregar-se qualsevol web plena de fotos i imatges. Allò ens hagués matat a milions de millennials d'un atac d'impaciència. Obrir un mitjà de comunicació a Internet amb periodistes a temps complet té uns costos, però en comparació amb els mitjans tradicionals, els digitals requereixen d'una inversió molt més petita. Amb un número reduït de subscriptors o una inversió en publicitat amb criteris ètics, és possible obrir un mitjà independent que s'escapi de l'agenda marcada per unes élits econòmiques. Un gran pas endavant que ha permès l'aparició d'una multitud de mitjans al marge del corrent predominant. Pensem, per exemple, en eldiario.es, Público, Catalunya Plural, La Marea, Infolibre, Crític, La Directa, El Salto, Catarsis o Contexto. Uns mitjans que no podrien sobreviure ni conservar la seva independència si s'haguessin d'imprimir en paper i distribuir als quioscos del país. En paral·lel, aquests mitjans respectuosos amb la veracitat també han aparegut nombroses capçaleres de dreta i ultradreta. Això és el que té la llibertat d'expressió. Però a diferència del que passa als quioscos, l'ecosistema digital no és limitat ni partidista. A Internet podem trobar mitjans de totes les ideologies. En aquest sentit, Internet ha estat un enorme pas endavant, un espai que els moviments progressistes hem de saber aprofitar i on hem d'aprendre a conviure amb altres mitjans que, directament, difonen idees que podríem qualificar de tòxiques. Però si parlem de toxicitat, hem de canviar de focus. Perquè molts diaris digitals repliquen a la xarxa les mateixes tècniques dels diaris de paper. Fins i tot es financen a través dels mateixos canals que els diaris tradicionals, les subscripcions i la publicitat. Però si parlem d'Internet i de la difusió de la informació a la xarxa, hem de fixar-nos en el mitjà propi de l'univers digital, les xarxes socials. Pensem un moment que, entre les persones menors de 25 anys, el 40% fa servir les xarxes socials com a principal canal per informar-se. I que entre els usuaris d'Internet, més de la meitat prefereixen les xarxes socials per informar-se i crear-se opinions per davant dels mitjans tradicionals. Ara mateix, Facebook, Twitter, Instagram o fins i tot WhatsApp s'han convertit en els mitjans informatius de masses. Per entendre com les xarxes socials tracten la informació, hem de fer marxa enrere. Google va revolucionar Internet quan va començar a oferir unes aplicacions molt útils com un correu o una agenda, d'una forma aparentment gratuïta. Una altra empresa anomenada Facebook va començar a fer el mateix, en aquest cas amb la promesa de connectar-te amb vells amics o conèixer de nous. Després en vindrien moltíssimes més. I no et cobraven diners per oferir-te uns serveis molt llaminers, perquè, en realitat, ja s'estaven cobrant la feina d'una altra manera. There will always be a version of Facebook that is free. It is our mission to try to help connect everyone around the world and to bring the world closer together. In order to do that, we believe that we need to offer a service that everyone can afford, and we're committed to doing that.
recopilaven d'amagat la teva informació personal, des del teu lloc de residència fins a les teves preferències musicals, polítiques o sexuals. Perquè a internet la riquesa no s'amaga darrere de la contractació, de publicitat o de les subscripcions. La riquesa són les dades que genera l'usuari amb cada clic. Unes dades que, des de finals dels anys 90, ja es poden rastrejar, organitzar, classificar i, esclar, vendre a qui vulgui pagar per elles. I què té a veure tot això amb el dret a la informació? Doncs l'any 2000 potser no gaire, però el 2022 gairebé tot. En el moment que les xarxes socials van començar a donar la possibilitat de compartir vídeos i notícies, el contingut va agafar una importància que abans no tenia. Un vídeo o una notícia sorprenents atreien l'atenció dels usuaris i generaven clics i comentaris. I en cada clic i comentari, l'usuari generava noves dades. I aquestes noves dades signifiquen nous ingressos. A les xarxes socials no es preocupa especialment que les notícies siguin fiables i objectives. El que realment volen és que les notícies cridin l'atenció, que provoquin el teu clic, que t'obliguin a deixar un comentari, que t'enganxin a la conversa que generen, que es tornin virals. I així, que passis més temps a la xarxa generant més i més dades, produint una mercaderia que després s'hi es convertiran en ingressos. És un criteri purament econòmic, que no té res a veure amb el periodisme ni amb l'interès. I tot això no ho fa un cap de redacció amb la butxaca de la camisa plena de bolígrafs, sinó un algoritme dissenyat per detectar les notícies que més criden l'atenció dins d'un grup d'usuaris. A l'algoritme li interessa la viralitat, no la veritat. I poc li importa si la notícia està basada en fonts fiables, si pot incitar l'odi cap a un grup o si directament és una mentida. S'ha de generar tràfic i punt. És el terreny perfecte per les notícies falses, per les fake news que tant van contribuir a l'ascens del Donald Trump, la victòria del Brexit i l'ascens de la ultradreta al Brasil. L'important és que siguin cridaneres, extremes, que ens ensenguin. I tota aquesta cridòria també està afectant en el to del debat públic i en l'ambient que es respira la nostra societat. És clar que les notícies falses han existit sempre. I els mitjans en paper no han tingut problemes per publicar-les quan estaven en joc temes com la seguretat nacional. Però en general, els diaris i les televisions no necessiten recórrer a les fake news per complir la seva feina de proveïdors d'informació al gust de les èlits. En tenen prou a marcar l'agenda. Però a les xarxes socials el joc és diferent. Si el que vols és generar tràfic, recopilar dades i vendre-les per crear anuncis personalitzats, el dret a la informació veraç, plural i de qualitat et queda molt lluny. L'algoritme no actua a partir de cap criteri ètic, és immoral per definició. Tot aquest procés ens passa inadvertit, perquè qui penja en primer lloc la informació no és Facebook o Twitter, és un dels teus amics o parents, o un grup de gent amb qui comparteixes gustos. Ens estan oferint una sensació de transparència, de llibertat informativa, però en realitat desconeixem la procedència de la informació i els motius pels quals la tenim davant dels nostres ulls. Pensem que som lliures perquè Facebook és gratis, però en realitat estem deixant que ens controli el que llegim. Internet és al mateix temps un guany i una pèrdua, però seria una llàstima perdre tots els seus avantatges per culpa del seu costat fosc. Internet ens ha ofert un espai on compartir la informació que està marginada als mitjans tradicionals i crear noves aliances que ens permetin continuar avançant en la conquesta dels drets socials. Hem d'aconseguir dominar la màquina i convertir-la en una eina. No com ara, on sovint nosaltres som les eines que la màquina fa servir per enriquir-se. Busca el proper i l'últim capítol de la sèrie, que està dedicat a tot el que podem fer per controlar la bèstia i així garantir-nos el dret a una informació veraç i plural. Perquè recuperar aquest dret per tota la ciutadania requerirà l'acció de tothom. Radio broadcasting. Your daily newspaper. Most of us read a paper every day. Often analyzing important events. Yet few of us know how it's made.